he vist que el patró està molt concentrat. Sí, veig que està aguantant la sípia, pols i això. Com és això? Aquesta... Jo no vull molestar més, perquè... Aquesta modalitat de pesca requereix una concentració total, ja que tu, en el mateix temps, tens de controlar la força de la sípia, perquè simuli la natació, que nedaràs per ella tota sola, i per altra banda, has d'estar molt al tanto de veure quan la sípia detecta el mascle, que hi ha un canvi de color precisament per atreure el mascle que hi ha per ell. Llavors, el que pesca ha d'estar molt, molt content. Que guapo, que guapo, vosaltres. Heu sentit res? El patró pelat, el que m'ho ha dit. Sempre sol venir per aquí a redol? Sí, sempre per aquí a redol. Sí, eh? A redol, ara arribarem fins a aquella punta de allà i després arribarem a veure les coves blanques. Aquí a redol és molt bo. El que passa és que avui, amb aquesta correntiada, mos fotràs a festa. Això d'aquí que és redol, pues, la sípia pues, és hàbil per ella, perquè és negre i blanc, saps? Llavors aquí hi ha una barba. Àlga, arena... Una barba. Sí, sí, sí. Ara ho veig. Hi ha molta gent per Porto Cristo que pastina així. No, només som jo. Com eres tu, claro. Has d'aconseguir una sípia amb ella. Però això... Tiro tant d'estor... Ja sé que això és difícil. Aquí està el problema. Si tu estàs d'acord amb les barques de pesca, clar, el problema és que això se pesca quan ja passa el temps de la sípia. Sí, a lo darrer. A lo darrer. Perquè és quan van més mogudes, saps? Claro. Ostres! Sí que se veu bé, ara, mireu-la. Que guapa. Això és preciós. Que aquí és una bona femella, però tu o d'ells. O d'ells. Vinga, machotes, no van de res. Lo veus? Sí, sí, ho veig, com ell, tranquil. El més petitet aquella, però... Sí. Que guapo! Has vist? Ah, li passa davant, que li peguin el sacarín. I ara s'aferrarà, vols? Ara ja s'ha aferrat. I això. Toma! Era un poc. Ale l'amor, ale l'amor, Sipió. Molt bé. Toni, preparat. No, pot i pot, Toni. Suave, suave. En pot i no s'han aferrat, és davant que s'han d'aferrar. I passa que aquesta nostra no ha anat de res. Au, vinga. Posa la barba en remull. Au, vinga, endés. Au, ja en tenim on. Bravo! Ara ves. Que guai. Preciós, eh, per aquí. Mesclat. Ara que guapo. Molt guapo. M'ha quedat molt. En sèrio. Ja t'ho dic, és una cosa. Com he anat? Jo el que no m'ha agradat és que aquesta femella no s'ha deixat de ferrar a davant. Això et capa pot, eh? Sí, xapa poc, eh? Això són les coves, que l'altre d'aquestes coves blanques. Ah, blanques? I ha estat aquest racó d'aquí, com podeu veure just de vora, n'hi ha una altra que és oscura, la denominam la cova negra. I aquella perquè té unes barreres de ferro tancades? Té unes barreres de ferro perquè nosaltres aquí, durant tot l'any, fèiem una exposició visual de la història de Porto Cristo. Ah, fotre! Aquí va ser un dels primers habitatges, dels primers pobladors de Porto Cristo, que dit que si de passa eren família nostra. Exacte. Varen viure aquí, en aquestes coves? Sí. En tenim una altra, ja fas tot, ja. Ah, vol dir, ja estan ferrades. Toni, ara has d'anar amb coneixement i... Ja t'hi han camellat, però. No, no, posa't la barba dins l'aigua, ja. Posa't la barba dins l'aigua. Vaja. Ara sí, que guapo. Conexión. Conexión. Veia just un... Que se te donen un bon bec. Així, va bé. No posis la barba fins... Veia un copet que et mordé massa picó. Au, així, va bé. Au, ara doni... Vinga, vinga. Així no, va bé. Oh, oh, fugir, fugir, que heu vist? Au. El patró. Mana? Home, que són més petits, els mascles, que li investeixen. Bueno, Li mostrat així. Li mostrat així, ara aquestes teixes ja. Hi ha molt de Sipió. Ja estem a final d'això. Hi ha molt de Sipió. I clar, i el Sipió és el més petit. No, ja estan juntes, eh? No. Ah, no? No sé. Ara, ja t'aquí. I això? Espera un poc. Toni, ara un copet de... Això. Espera, que li ha tornat a fugir. Li ha fugit. Ha fugit. La nostra va molt allà. Bon avit. Torna a venir.
Qui ha puesto mal los, puesto molt bo. Sí, eh? I on són nosaltres ara? Ara arribarem allà i tornarà a comparèixer aquesta, ja ho veus. Haurà pillat mai en la vostra vida un quilomà? Esteu pegons, Manolo. Què? Que no. No hem de buscar aus en tirgols. Jo què sé. N'hi ha que fan, n'hi ha que van conint-se amb llagosta. Jo què sé. Bueno, l'he dit a grossa, idò, jo, patró. Grossa, però ara aquesta és davant de veres. I farem. Quan vares començant, això? Era jovenet, qui te'n va ensenyar? Això, qui m'ho va ensenyar? A mi, família? Si vols, mon pare era mariner. Ahà. Mon pare era fill del patró, Pelat, dels primers pobladors de Porto Cristo. Sí, sí, sí. Jo tenia un germà i anàvem a Rem. A Rem? A Rem, no prens. I a Rem teníem mos deixaven un bot. Sí. I fèiem l'assumpte aquest en Rems. I quina edat tenies, mal o menys? A lo millor tenia 10 anys. La pescada, mal o menys, que ha fet més grossa? Bueno, a vegades, sitis, quan anàs agafades 15 o 17, ja és una bona pescada. Hombre! Jo ara, diumenge, hi vaig anar, i vaig agafar 15. 15? 15. Ara ens dirigirem a Tiala Petita, que és una tiala que té molta zona d'arena i és molt propera, molt propensa a principi. A veure si duim un paquet més de sort. Molt bé. Tardarem uns 10 minuts per arribar-hi, però val la pena, crec. Ai, do, no mourem amb Tiala Petita, si mos dona més sort, eh? Ai, do, rumbo. Rumbo a Tiala Petita. Molt bé, patró. Vámonos. Els experts tenen clar que Cala Petita serà una bona pesquera.